Aquest vespre he mirat cap a ponent des del Baluard. Un ex-hospital de teatre muscular anunciava que el dia s'acabava. Els bars començaven per la Vila Vella. Espacarrecs de diables enmig de fumeres de colors. Estridències de gralles i resonàncies de mitjans. Sons estampats com boira baixa i fuma sorra que arribava al Baluard. La barretadissa ha arribat a la plaça, gegants plantats, picades de bastons, drac i arbre brillant de cor, i arbres amorosos, bosses, estudiants i estudiants, cintaries de les guitarres de cintes, bandereres, carcuosos, pilars escarats, arbre seriosa i majestuosa de la música. He fet un silenci interior. Darrere, un camí de llumeres. He vist el veí Os venientes, os produtores, pagam a fim.
moltes gràcies. Gràcies a tots.